Coneixes aquest quadre? Es la invasión de los bárbaros, de Ulpiano Chekhov. El quadre és aquí a València. La qüestió és on. Potser estiga a Catalunya. Al remat, molts quadres anaren cap allà. No. A Catalunya no hi és. Tampoc és a Ginebra. Los Rojos sacaron estas obras del Museo del Prado durante el sitio de Madrid. Y una parte las tengo yo aquí en Valencia. Estamos revisando el inventario. No sea que se haya extraviado alguna obra. A les guerres moltes coses desapareixen, es destrueixen, es perden. Es roben. No t'entenc. Només és un quadre. Ha d'estar en un museu, no en la casa d'un coronel.